A veure, necessito uns quants voluntaris. Una. Ui, tothom és voluntari? Bueno, però què passa als nens que diuen jo? La mà, no l'altra mà. Molt important. Què s'està posant la Maura a la mà? Un guà. Per què? Perquè no s'embruti les mans. Perquè no s'embruti les mans i perquè el menjar tampoc s'embruti, La Laura posarà sal i pebre en el pollastre. Voleu que us expliqui el que hi posarem en el pollastre? Sí. Doncs mira, hi posarem uns quants talls de bacon, deixallant, unes quantes salsitxes, llunetes i pinyons. Però abans de posar-hi tot això hi hem de posar sal i pebre. Oi? I aquí tenim a la senyoreta Maura, que ho farà. Aquest pollastre, que no està viu, està net i buit. Veieu? Hi ha un foradet. Heu vist que hi ha un forat molt gros? No la veig. Ara us ho ensenya. No veig. Heu vist el forat? És molt gran. Sí, l'heu vist? El forat? Vinga, Maura, tu hi tires la sal i el pebre. Que bo. Aquí hi ha sal i pebre, tot justet, Vinga, dit. Fort. Més fort. Una miqueta més. Molt bé. Vale, Maura, passi per darrere meu, que soc la cuinera oficial avui. I necessitarem un altre voluntari. Però, els que diuen jo. Cap aquí. Com te dius, tu? Aaron. Ara el senyoret Aaron ens posarà una cullerada de farciment. Vine cap aquí, Aaron. Aquí ho tenim tot, salsitxes, prunes, pinyons, tot juntet. Vinga, Aaron, posa unes quantes cullerades. Quin cuiner més guapo. Una